Ens trobem davant de dues obres extraordinàries, sobretot si pensem que estan fetes per un nen de 13 anys. Home amb boina i vell van ser realitzades per Picasso el mes de febrer de l'any 1945. I quan les veiem podem pensar que estem davant d'una obra d'un geni. Però el Picasso mateix sempre va dir que sempre havia treballat molt per arribar a assumir aquesta qualitat artística. Quan el jove Picasso arriba a la comuna amb la seva família, és l'any 1891, i s'inscriu a les classes de batxillerat a l'Institut de Guarda. Un any després comença les classes a l'Escola de Belles Arts i va compaginar durant aquests anys. No obstant això, el seu pare, veient la seva facilitat per la pintura, decideix que l'any 1894 només estudiï Belles Arts. A més, el mes de febrer de 1895, Don José, com professor de l'escola, decideix fer una assignatura nova que es diu Pintura del Natural, i per això ell mateix contracta uns models, que segurament són uns captaires de la Corunya o uns peregrins, o així, i perquè el seu fill i els altres alumnes puguin copiar del natural. És extraordinari que només en un mes el jove pugui aprendre a pintar del natural tan ràpidament i tan bé. Aquestes obres van ser exposades a un obrador d'una de les botigues de la Calle Real i ràpidament hi van tenir unes crítiques molt bones, que llegiré una que va sortir a la Voz de Galicia del 21 de febrer de 1895. De un niño de 13 años, hijo del profesor José Ruiz Blasco, son dos estudios de cabezas pintados al óleo. No están mal dibujadas, el colorido es acertado y la entonación es bastante buena. Y todo ello resulta superior si se tiene en cuenta la edad del artista. Pero lo más sorprendente es la valentía y la soltura con que están ejecutadas. Uns dies més tard, Picasso tornava a exposar en una altra botiga del Carrer Real i tornava a aconseguir una crítica molt laudatòria. Això li va donar sempre molts anys per continuar la seva carrera, sobretot si comparem amb les crítiques que el seu pare havia fet uns mesos abans que l'exposat en el Carrer Real i que no havien sigut tan bones.